Només un 7% dels docents diuen que la seva feina és molt gratificant. Això significa que la gran majoria de docents no són prou feliços a l'aula. Per aquest motiu, a mi m'agradaria recomanar-te dos cursos reconeguts pel Departament d'Educació que es fan online, a Prisma. Un és Felicitat a l'aula, autoconeixement per a docents, de 30 hores, i un altre és Felicitat a l'aula, eines per a docents. Te'l recomano no només pel teu alumnat, que també, no només per la societat, que també, sinó sobretot per tu, perquè quan jo sóc feliç, què més puc desitjar, no? Quan jo sento que la meva vida, la meva feina és gratificant, uau, quina diferència, no creus? Doncs, si et sembla bé, vés a prisma.cat i busca aquests dos cursos. Felicitat per a docents.